sí, ha sigut una victòria molt important avui. Era un partit on crec que era el primer de la segona volta i en jugàvem un 3 punts, doncs, per mantenir-nos una miqueta més amunt, per afrontar una miqueta amb un cert coixí, tampoc gaire, per les següents jornades, i crec que la victòria d'avui és aire fresc per seguir treballant i per estar segurs del que el canvi és bo. Sí que és cert que tenim primeres parts que estem una miqueta menys intensos, més agressius, i crec que al final és un cop de realitat a la mitja part de dir ei, que si seguim així no, la cosa no anirà bé i tirem endavant. Crec que és un tema més mental, també hem anat avui una miqueta a mitja pista, això mentalment ens ha fet baixar una mica la intensitat, però ho hem arreglat amb, com he dit, amb treball, amb força i és important. Proper repte, bueno, ara ens ve a... Sembla que bé juguem un partit que tenim aplaçat contra Vilassar, per tant és un partit molt important que si guanyem ja ens anomenem com un dels equips més forts del grup per estar dalt, però haurem de treballar i el repte és això, pues, partit a partit, guanyar-los i treure la salvació. L'objectiu a part de la permanència és quedar primers, és guanyar aquesta lligueta, la primera fase no l'hem pogut estar a la fase de playoff, però la segona volem estar els primers per dir, no hem estat bé al principi, però ara sí.